Bon dia a tothom. Soc la Montserrat Monge i en nom de la biblioteca us dono la benvinguda i les gràcies per assistir en aquest acte. Com veureu, bueno, estic aquí acompanyada som molts i segur que sortirà un debat i un recital fantàstic. Aquesta activitat, Psychus en perspectiva, forma part de les activitats que per celebrar l'11 de febrer, el Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència, ha organitzat l'Autònoma. I també forma part d'un conjunt també d'activitats que van a relació i en consonància amb l'exposició que teniu a fora sobre les científiques i les enginyeres que vindran, que també es pot visitar a l'Escola d'Enginyeria. Molts de vosaltres ja sabeu que aquí a la Biblioteca de Ciències tenim una dèria especial i particular per la poesia. I ens venia molt de gust tocar el tema de la poesia, però referida també a dones i a dones científiques encara millor, no? Llavors, aprofitant que el grup de perspectiva de gènere en la ciència de l'Associació Catalana de Comunicació Científica convoca anualment des del 2021 el concurs de Psychus en perspectiva, doncs hem cregut interessar parlar amb ells, fer-los partícips d'aquesta activitat. Aquí tenim la Gemma representant. I de seguida ens van donar el seu suport i bueno, hem intentat organitzar aquest debat conjuntament amb ells per difondre, pues, evidentment, el concurs, però també debatre sobre com una iniciativa d'aquesta tipologia literària, poètica, per d'alguna manera difondre el paper de les científiques i acostar-les a la societat. A continuació us presentaré a les persones que m'acompanyen. Amb ella ja l'he saludada, és la Gemma Rius. És investigadora a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona i membre, com ja us he comentat, de l'Associació Catalana de Comunicació Científica. Després, aquí a la meva dreta, tinc el Jordi Mas López, que és professor de Llengua i Literatura Japoneses del Departament de Traducció i d'Interpretació i d'Estudis de l'Àsia Oriental d'aquí de l'Autònoma i que va formar part del jurat del Premi de l'any passat. I la resta de persones que ens acompanyen són autores i autors de Psychus. Per exemple, en Xavier Lasauca, responsable de gestió del coneixement i sistemes d'informació en R+D a la Direcció General de Recerca. I José Antonio Bustelo, director de l'Escola de Literatura Científica i Creativa. L'Anna Fosc, que és doctorant en Ciències de la Salut, i després també la Laura Morrón, que és editora en la casa editorial Next Door Publishers. Abans de continuar, m'agradaria comentar-nos una petita curiositat. A l'hora de preparar aquest acte, i d'alguna manera també, jo també soc més o menys responsable de l'apartat de poesia que publiquem cada setmana a través del nostre compte de Twitter. Bueno, ja m'havia adonat, però l'altre dia vaig com aquell que diu caure. Ui, se m'ha caigut. Que de dones científiques, de dones de ciència, de les més conegudes, normalment s'han escrit grans obres o grans monografies. I a nivell literari, el més habitual és escriure biografies més o menys extenses, que poden comptar també amb obres autobiogràfiques o recopilació de correspondència, i que també a nivell literari també han estat plasmades en novel·les, en contes, en articles científics, per suposat, i també li ha tocat a la poesia parlar-ne d'elles. I en relació a aquest fet, us vull recomanar dos poemaris completament diferents. El d'Assumpció Forcada, el de Científiques, que fa un repàs a diverses científiques més o menys conegudes, i l'altre,
a Hombros de gigantes, escrit per aquí la Laura Morrón. Per tant, m'hi vaig adonar, hem passat, o bàsicament passem de les obres exhaustives, biografies àmplies, extenses, cap a un camp molt més concret, molt més específic i molt més detallat. D'acord? I aprofitant el llibre de la Laura, voldria destacar i llegir tres haikus en relació, per exemple, a alguns llibres que tenim aquí exposats. No? Tenim el Tirocinio aritmético de la Maria Andresa Casamajor, que s'ha reeditat i s'ha publicat amb un breu comentari biogràfic sobre ella. La Laura, en el seu moment, va escriure «Escrito para instruir en aritmética a legos». Su autora se oculta tras anagrama. Que no direm tampoc, per exemple, de Marie Curie, no? Ríos de tinta, no? Verde esplendor, legado claroscuro que danya i salva. I per últim us vull llegir un altre saikus d'una dona científica que encara és viva, que encara investiga, que encara està molt activa i que és una dona que lluita pels drets de les dones en ciència i la seva visibilitat, no? I que és un plaer tenir-la avui amb nosaltres, com és la Maria José Faizuel. Investigadora en óptica que disfruta el divulgar y enseñar. Referente. Luz que inspira. I tenint en compte que jo he començat la casa per la teulada, que ja us he introduït això de les dones i us he introduït alguns exemples de saikus, que aquí a la pantalla encara podreu llegir més, m'agradaria passar-li el micro al Jordi perquè, bueno, posi les bases teòriques o almenys l'estructura d'aquest edifici, no? Dels saikus, no? Perquè què és un saiku? Com el podríem entendre? Bé, a veure, no sé si el saikus és el meu camp. Jo sóc de llengua i literatura japonesa. Potser més que què és, jo explicaré què em sembla a mi que podria ser o que hauria de ser. L'haiku és una forma japonesa, molt breu, són 17 síl·labes, repartides en 3 versos, 5, 7, 5, i permet dir molt poca cosa, realment. És a dir, si tu el que vols fer és explicar molt, un haiku no és la forma que has de fer servir. Llavors, l'haiku normalment en japonès, la forma clàssica, jo diria que actualment també, sempre sorgeix d'un moment de descobriment, de donar-te d'alguna cosa, i és com una petita il·luminació sobre el món. Llavors, el sentiment que s'associa a un haiku normalment és més aviat la sorpresa, l'estranyesa, de vegades, no? Aquesta reacció emocional que és molt immediata i molt la primera que tenim. No? Després, m'imagino que en el camp de la ciència, a partir d'això, d'aquesta primera intuïció, llavors has de picar pedra. No? Però l'haiku correspondria una mica a aquest moment. Per exemple, el poeta que va convertir l'haiku en la forma principal de la poesia japonesa, Matsuo Basho, practicava meditació zen i precisament aquesta meditació el que busca és aquest moment de tornar a mirar el món i veure'l amb uns ulls nous, frescos, diguem. Llavors jo, si m'hagués de posar a escriure saikus, potser el que buscaria és aquesta afinitat que jo entenc, veient-ho des de fora perquè jo sóc de lletres, aquesta afinitat que tenen la ciència i l'haiku de mirar el món i trobar preguntes, diguem, o fer-se preguntes, o admirar-se, o sorprendre's, o al·lucinar. Jo crec que és una bona combinació. Si he vist que molts haikus el que fan és posar títol, que és, els haikus japonesos no tenen títol, és el poema i ja està. Però els haikus moltes vegades posen el títol, que per exemple pot ser, en aquest cas seria el nom d'una dona científica, de manera que aquesta part més explicativa
ja la tens feta. No? I llavors, a partir d'aquí, no hauries de buscar aquesta sorpresa, aquesta meravella que pot despertar la ciència. Venint, ja ho sé que en un context de ciència serà una comparació banal, però jo, com tothom, aquest any passat vaig veure la pel·lícula de la Barbie, perquè era obligatori, i també vaig veure Oppenheimer. I a Oppenheimer, hi ha, sobretot a la part primera, hi ha uns moments en què el protagonista comença, no, a posar-se en l'estudi de la física i té una mena d'intuïcions. No, i, de fet, després el que fa és intentar explicar aquestes imatges. I són imatges que no són narratives, estan posades allà, però corresponen a aquest moment de sorpresa. No? Doncs jo crec que un psycho podria anar per aquí, podria intentar presentar aquesta imatge. I després serà el lector o la lectora qui l'acabi de desenvolupar, o seran altres tipus de textos que la portaran més enllà. No? Històricament també l'haiku, quan sorgeix, és una forma que ja de naixement vol ser inacabada. Originalment un haiku era la primera estrofa d'un poema encadenat, i llavors la idea era que algú feia un haiku i llavors venia un altre poeta i completava l'estrofa. Per tant, un haiku ja de naixement és una forma que no està acabada. I jo crec que un haiku pot ser això, no? Pot ser una invitació de, mira, fixa't, això, que interessant, que apassionant, eh? Per què no t'hi poses? Bé, jo aniria per aquí. I bé, potser ho hauria d'haver dit al principi, però m'agrada molt ser membre del jurat del concurs de haikus en perspectiva de gènere. I Gemma, tu com a representant de l'Associació Catalana de Comunicació Científica, m'agradaria preguntar-te com us va sorgir la idea de fer portar endavant aquesta iniciativa, no? Des de l'associació teniu, per exemple, l'exposició itinerant de Científiques Catalanes 2.0 o també el projecte de Cientificar, no? De murals de ciències de científiques catalanes. Per què vau escollir aquest gènere o aquesta idea, no? Per què us va donar la idea de que potser el haiku serviria per donar a conèixer, per visibilitzar a les dones de ciència? Crec que va ser més aviat algú espontani, sense un per què, sinó que era com una eina. I llavors ja teníem, doncs, com dius, no? Els murals, estàvem plantejant una exposició, coneixíem del projecte Inspira Ciència, per exemple, que també hi ha. Llavors, una de les coses que vam veure que potser no estava de moment encara era utilitzar haikus com a forma molt curta. Hi ha memes també, no? Hi ha cursos de memes també relacionats amb coses científiques. Llavors nosaltres ho vam enquadrar en dir, és una cosa que és prou simple com perquè algú que potser no ho ha fet mai es plantegi fer-ho, sense que li generi un... He d'escriure 10 pàgines a un relat, no? Llavors, que podia ser potser més... atreure més a gent que potser no s'hagués plantejat mai fer-ho. I m'ha agradat molt això que has dit i bueno, m'ha fet pensar en aquesta idea de connectar, no? amb la ciència i la descoberta. I una de les coses que penso ara, no? Que arrel del que has dit, com que sovint pensem que no coneixem científiques, doncs potser aquesta és la descoberta. De dir, doncs mira, em vaig a plantejar això i vaig a buscar algú que no conec, que ha fet, o algú que sí que conec, Marie Curie, però potser una cosa més especial, o com a mi m'impacta, no? Llavors, potser és això el que és de plasmar, no? Aquesta revelació, diguem, no? D'un personatge. I bueno, nosaltres el vam plantejar no només respecte a científiques existents, sinó sobre el fet de fer ciència i de la dona fent ciència o fent recerca, no? Que hi ha tot una sèrie de hàndicaps i una sèrie de barreres que també està bé potser intentar-les plasmar així, no? Que hi ha molta gent que, de nou, no? Una mica per la sorpresa de dir, és veritat que et trobes en situacions en les quals no estàs integrada igual que estaries els teus companys homes, no? Tot una sèrie de coses i sobretot un recurs més o menys fàcil i que poguéssim desplegar fàcilment, també.
Doncs ara m'agradaria, aprofitant que aquí tenim quatre autors, bueno, no sé si tu has escrit alguna vegada Saikus... El concurs no. El concurs no, d'acord. Però bueno, tu i Jordi podeu intervenir i participar, però m'agradaria, sobretot aprofitant que tenim aquí a quatre autores i autors que n'han escrit i algun d'ells n'han participat al concurs i n'hi han guanyat, perquè abans no ho he dit, però per exemple el Xavier Lasau, que va guanyar el primer i el segon premi de l'edició, crec que de l'any 22. El José Antonio Bustelo va guanyar el primer premi de l'edició de l'any passat i l'Anna Bosch el segon. O sigui que, bueno, i la Laura té aquest poemari i actualment també està desplegant un projecte amb Mujeres Consciència que també vas fent de tant en tant saikus nous, diguem-ne. Doncs m'agradaria saber, bueno, què us va motivar d'aquesta, bueno, representació científica per acostar-vos a, bueno, a la literatura. Perquè sí que, bueno, tots vosaltres teniu una formació científica, però més enllà d'això, heu parlat i heu escrit, més enllà de la vostra formació pròpia, heu parlat de moltes científiques que no tenen res a veure amb el vostre camp, no? Bueno, que digueu, i si voleu recitar, pues, lliurement, i us podeu interrompre i endavant. Crec que així serà un debat molt més amè i molt més entretingut per la gent que ens ha vingut a escoltar. O sigui que no sé qui vol obrir foc, el primer o la primera. Jo passo el micro i a veure. Muchas gracias, Montse. Pues en mi caso, y haciéndome eco de las palabras de Jordi, en particular mi... comienzos con el saiku fueron justamente por el origen, digamos, humilde y transgresor a la vez que tiene el haiku. Yo les había comentado que el haiku en principio formaba parte de una obra poética colectiva, de un poema que se construía de forma colectiva y era más extenso, y esos tres primeros versos marcaban la temática de lo que sería el poema después. En un momento dado, esos tres primeros versos que se llamaban hoku se independizaron y se salieron de ese carácter subalterno para erigirse en poema independiente, ¿no? Y a mí me ha parecido una analogía muy bonita porque en los años 20 surgieron un grupo de cuatro mujeres adscritas a una revista. Las conocían como las 4T. A mí me gusta pensar que son las sin sombrero del haiku. Y que fueron las que lideraron en los años 20 justamente que las mujeres se fueran aficionando a este tipo de poesía concreta, humilde, que exigía solo un ratito de dejar las tareas domésticas para poder elaborar un poema que durante la guerra venía también por la escasez de papel y siendo una forma poética tan breve, pues en cualquier esquina, en cualquier trocito se podía componer. Y a mí en particular esta analogía me llamó mucho la atención, ¿no? En cuanto al origen del haiku y en cuanto a cómo sirvió para estimular que las mujeres se integraran en esta poesía y ganaran la independencia con respecto a los varones y realmente se llegaran a ser personas muy destacadas en su momento en la composición del haiku. De hecho, estas cuatro mujeres trabajaron en la revista Hototogisu. Actualmente sigue siendo la publicación periódica más antigua de Japón y la lideraron durante muchos años. En particular, esta es la analogía que a mí me ha gustado más investigar en cuanto a la estructura del haiku, lo que supone y el papel de la mujer, no solo en lo que puede ser el haiku o el saiku, el haiku científico de aquí en adelante, sino el papel que ha tenido en sus propios orígenes. Gracias. Bueno, además es que tú das clase también de esto, aunque no lo has dicho porque eres muy sencillo, pero sí que también las clases. Yo me acuerdo que, y tú te acuerdas porque también participaste, que empezamos a saber de los saikus en Twitter, que se hizo como un certamen
que no conocíamos, ¿no?, qué era. Entonces supimos de Psycho Project, que hacen en inglés, y que además surgió porque una persona estaba redactando su tesis doctoral y estaba un poco agobiada e intentó, ¿no?, a ver cómo sería esto resumido, imagínate, toda una tesis, ¿no?, intentar concentrarla en algo tan pequeñito. Y a mí es que me encanta, me parece que, o sea, ya la poesía me gusta mucho por lo de elegir las palabras precisas, ¿no? Ser súper, o sea, lo de resumir tanto y siendo conciso, pero además inspirador, ¿no? Y que es verdad que los creadores de The Psycho Project ya dicen que el psycho es como más relajado, en tanto que puedes poner, es decir, estructuras poéticas, o mientras que el haiku no, ¿no? Tiene que ser mucho más, pues, menos información de más, ¿no? Más inspirador, aquí te dejan ser, poner más tus cosillas. Y no sé, a mí es que me gusta mucho, porque es que no queda igual muy poético decirlo, pero me divierto mucho, porque me encanta aprender sobre científicas y tratar de ver, ¿no?, los puntos que me parecen, mientras leo sobre ella, como más importantes para tratar de reflejarlos después, y después que sea, pues eso, una puerta abierta, que si alguien lo ve diga, uy, ¿por qué ha puesto esto y esto? Y vaya a buscar a la científica, ¿no? Y al revés, también, que, yo qué sé, normalizamos la poesía y llevarla a los colegios y que sea, pues, como un juego. Que les pongas el haiku y te digan, ¿esta quién puede ser? ¿No? Con las más conocidas. O sea, creo que es una herramienta de exposición, de disfrute, de trabajo, y además es que tiene todas mis derias juntas, ¿no? O sea, las mujeres, la ciencia y la poesía. Yo es como, era ya casi de cajón que tenían que acabar haciéndolos. Y gracias. Bona tarda. S'han dit moltes coses i molt interessants. En el meu cas intentaré fer alguna aportació. Jo el concepte psycho l'aprenc a partir de Laura Morron, que fa molts anys que la segueixo, però no és fins que l'Associació Catalana de Comunicació Científica convoca el primer concurs que m'atreveixo com a repte a escriure'n els primers. I per què ho faig? Primer, perquè és un repte, i després perquè un haiku són, clar, tres versos de molt poques síl·labes. I has d'intentar concentrar l'essència d'aquell personatge, d'aquella científica, en un text molt petit. El fet que sigui un text molt petit també és francament bo si ets mandrós de mena, però tot i així continua sent un repte. I jo el que faig és intento aprofitar l'ocasió per aprendre. I normalment, doncs, aquelles científiques que conec poc les exploro. Exploro les biografies de científiques poc conegudes i intento, sobre la base de les seves biografies, concentrar en aquestes tres síl·labes la seva recerca més important. Com deia molt bé el Jordi, amb l'objectiu de generar una emoció. Hem d'utilitzar la nostra veu poètica per generar un impacte emocional en l'altre. Això no sempre és fàcil, d'aquí el repte, però no només els haikus de vegades generen emocions, impactes, sinó que de vegades jo he llegit haikus que obren reflexions, és a dir, va més enllà d'una emoció, sinó que reflexiones, no? Va més enllà. Per exemple, el primer premi de l'any passat, el José Antonio, és impactant, molt emotiu, m'agrada molt, d'una sismòloga. El vaig llegir i vaig dir, ostres, haig de conèixer aquesta persona, m'ha generat un impacte. El segon premi, l'Anna, el teu em va fer reflexionar, era una científica que no coneixia, però vaig pensar, ostres, aquest psycho dona molt a pensar i vull conèixer més aquesta persona. I res, acabaré amb la reflexió que també feia ara la Laura de l'impacte educatiu. O sigui, jo crec que els haikus són una potent eina per difondre científiques a l'escola, perquè és un exercici relativament senzill i que contribueix a l'aprenentatge d'aquests grans noms. Bueno, en el meu cas, avui estic aprenent molt sobre els haikus. Crec que no havia aprofundit tant jo. Jo l'any passat vaig veure la convocatòria de l'ACCC
I vaig decidir saber què era el SAICUS i buscar, no?, de què anava. I la veritat és que és una mica el que deia Gemma, el format curt em va animar a escriure. Probablement hagués hagut d'escriure un poema llarg i jo, que no vinc de la literatura i que mai m'havia plantejat escriure, potser hagués sigut un repte tan gran que m'hagués tirat enrere. En canvi, poder escriure en un format curt i que sigui el que comentava una mica el Xavier també, el repte aquest de... Estem parlant de dones que han fet moltes coses, que tenen vides molt complicades en molts casos, i tu has de resumir-ho tot en tres versos. És tan difícil. Era com fer un puzzle, no?, d'anar buscant què és lo important, què és l'essència d'aquesta dona i com en tres versos ho resumeixo. I va ser una mica aquí on vaig dir, doncs mira, m'agraden els trencaclosques, per què no provar-ho i fer-ho? I la veritat és que va ser quan em vaig animar. I ara escoltant-vos també pensava... Ostres, això a les escoles, no?, que a vegades la poesia també costa d'arribar, costa que als infants els agradi i ho troben complicat. També que les SAICUS, i potser aquí m'equivoco, però jo quan vaig llegir vaig veure que no havia de tenir ritme, rima com a tal, era com una mica de rima lliure. Llavors, el fet de tenir aquesta llibertat als infants els dona un món per explorar, molt més gran, sense normes, sense que els restringeixin. O sigui, crec que també seria una aposta boníssima. Ha sigut com un clic de dir, ostres, com és que... No, bueno, segurament algú ho està fent, no? Ja, segurament hi ha mestres treballant així, però potser inclús ho llenço a l'HCC, preparar fitxes per llançar a les escoles i que puguin treballar sobre això. Ja us han donat feina, vull dir, un nou projecte. Doncs sí, la poesia costa. Nosaltres, com ja us comentava abans, cada setmana intentem introduir a través d'X una píndola de ciència i poesia, i fa uns mesos vam estrenar una exposició sobre ciència i poesia per donar a conèixer aquesta feina que portàvem a terme a través de les xarxes socials, i vam també crear, bueno, vam fer també un acte amb quatre poetes del campus, vinculats al campus de l'Autònoma. Em fa molta il·lusió que avui ens acompanyi un, que és l'Hugo. I també vam fer una activitat com aquesta, no? Crear, bueno, una jornada per donar-los a conèixer, per donar a conèixer la seva poesia. I va estar molt bé, va ser molt, molt gratificant, i jo trobo que la poesia, i no, clar, suposo que ja perquè ja estem en el costat bo, no?, de l'equació, ja estem en el costat de la poesia, llavors ho veiem més fàcil, no? Però sí, és un camp super, super ric i per difondre idees i tal, no? Aprofito per dir-vos que ells han estat molt, molt, molt assenyats i no han llegit. Si teniu en l'opuscle que us hem repartit, ja teniu els SAICUS guanyadors de l'edició de l'any passat i veureu el SAICUS que mencionava el Xavier, no? Tant del José Antonio com de l'Anna, com de la Salut Vila i Ros, que va quedar en tercera posició. Bueno, jo només... M'agradaria, si us animeu a recitar o algun de les vostres composicions o d'altres, i si voleu fer alguna reflexió més al respecte. Jo només afegiré que sentint el Jordi, llavors he comprès i entès què és el que personalment em va a mi afectar en el moment de composar i d'escriure un SAICUS que vaig presentar en nom de la biblioteca pel concurs de l'any 22 i que teniu per aquí dalt i que de tant en tant surt. Em descobrir una dona científica com és la Cristina Vicente, una dona lligada a l'Autònoma, lligada al departament, bueno, a la Facultat de Biociències, al BABE, al departament del BABE, que la biblioteca fa molt de temps que tenia el seu fons personal, li van crear una exposició i li van fer una exposició en l'any 22. I jo ja sabia, perquè fa molts anys que treballo a la biblioteca i ja la coneixia, ja sabia que nosaltres teníem aquest fons, però va ser muntar l'exposició, llegir-me la seva correspondència, endinsant-me en ella,
en tot el material que va deixar i parlar amb testimonis que la van conèixer, que vaig tenir aquesta descoberta, no? Vaig veure com vaig veure la luz, no? Com es diu, i em vaig animar a participar perquè a més vaig veure la convocatòria i dic, tate, olí en un llum, no? I així també la donem a conèixer, no? I ja està, era només aquesta reflexió. O sigui que, autors, autores, us toca llegir. Us animeu? Yo, en este que tengo aquí me he inspirado en un extenso poema del escritor Neil Gaiman, que él llama Las recolectoras de setas. En realidad es una analogía refiriéndose a las mujeres de sociedades prehistóricas. Cuando los hombres se iban a cazar, pues ellas se quedaban observando, seleccionando cultivos, mejorando herramientas, eran las buscadoras, ¿no? de lo que después serían en un futuro las investigadoras en ciencia. Y yo he escrito este haiku en una métrica un poco más amplia, basado en recolectoras de saber con champiñones de ensayo y error. La ciencia de las esperas. Lo necesito un segundo y ya paso el micrófono a mi compañero. Anne Atkins fue una pionera en fotografía, y cuando estaba en los primeros pasos había un tipo de fotografía que se llamaba cianotipo, que finalmente cuando se revelaba quedaba como un fondo azul, y sobre ese fondo se había puesto alguna muestra, una hoja o alguna flor, y entonces la sombra que quedaba de esa muestra quedaba con la silueta en blanco sobre ese fondo azul, ¿no? Era la manera en que quedaba impresionada con la luz. Y ella hizo un atlas sobre algas británicas, el primer libro que se hizo con fotografía, y yo he compuesto este site. Retratista en cianotipos. Impresiones blancas de algas habitan el mar azul de sus páginas. Gracias, José Antonio. Jo us presentaré els dos haikus que vaig escriure a l'edició del 2022. El primer, si em permets, una mica de context. El primer està dedicat a la Sofia Kovalevskaya, que és una matemàtica russa. La Sofia Kovalevskaya és una de les matemàtiques més brillants del segle XIX. El segle XIX, matemàticament parlant, és un segle de grans homes matemàtics, en Weierstrass, Cauchy, Riemann, Galois, i emergeix la figura de Kovalevskaya entre tots aquests senyors, destacant sobretot per les seves aportacions en geometria diferencial, i sobretot la dinàmica dels anells de Saturn. I m'ha interessat molt el perfil de Kovalevskaya perquè, a veure, va ser molt difícil en una època com aquella esdevenir científica. De fet, fins i tot tenia, tot i néixer en una família relativament finès, no, el seu pare, sobretot, no era massa partidari de que estudiés ciències. El que passa és que tenia uns oncles que la van estimular perquè es dediqués a les matemàtiques. Va ser deixeble de Weierstrass, precisament, va morir molt jove, dissortadament, i aquest és el haiku que li vaig dedicar. Sobre el cel nocturn, derivades parcials i anells de Saturn. Però com veieu, intenta combinar els aspectes més destacats de la seva recerca. I el segon haiku que m'agradaria llegir-vos, canviem de terç, ara anem a la neurobiologia, el vaig dedicar a la doctora Rita Levi Montalcini. A diferència de Sofia Kovalevskaya, que va morir relativament jove, fa uns 40, ben segur que sabeu que la doctora Montalcini va arribar als 100 anys, que va morir als 103. També família relativament rica, però també amb greus dificultats per accedir a la educació científica. Cal afegir també el tema que era jueva, va viure a l'època de Mussolini,
realment fer recerca per un jueu, sobretot en aquella època, encara era més complex. Per tant, obstacles al quadrat o al cub en el cas de la doctora Lleida Montalcini. La seva recerca principal, ja sabeu que és el tema de les neurones, en particular d'unes proteïnes que, pel que sembla, emeten les neurones per comunicar-se. I el Saiku diu així. Rita endevina, travessa la dendrita una proteïna. Quin és l'objectiu, no, del Saiku? Generar un impacte. Generar un impacte que desperti curiositat. I és el que vaig intentar amb aquests dos Saikus. Gràcies. Doncs jo parlaré de dues científiques més properes. En algun cas no posava com a títol la científica, sinó aquella troballa que m'havia encirat més. No? I la primera és d'una mestra, que va ser una gran inventora, que és Angela Ruiz Robles, que va fer l'Enciclopèdia Mecànica. O sigui, quan encara anaven amb tots els llibres, ella ja va tenir la idea de pues, una màquina, de fet, estar al model de l'enciclopèdia que va fer, no? Intercanviable, perquè els nens, els pobres, no haguessin d'anar tan carregats, que al final no va tenir èxit, va intentar parlar, no?, amb molta gent perquè la tiressin endavant, però no va poder veure, no?, els nens amb aquella troballa que havia fet. No? I per tant, el títol és l'Enciclopèdia Mecànica. Sueño maestro, entrañas de materias intercambiables. I l'altra és una física molt important també, que va estar de fet al descobriment del bosó de Higgs, estava a primera línia, o sigui, era una de formava part del descobriment de la Titan CMS, que era Teresa Rodrigo Anoro. Y es diu, tu ausencia produce trazas imborrables en la física. Siempre serás ejemplo y faro. En el meu cas, bueno, llegiré el que va guanyar el segon premi l'any passat, que el vaig dedicar a la Carol Whitney Grader, que és una bioquímica. Jo vinc de les biociències, vinc de la biomedicina, llavors nosaltres l'havíem estudiat a la carrera. I quan vaig pensar primer sobre quines dones escriure, la primera que m'ha venut al cap va ser la Rita de Montalcini, però vaig veure que l'any anterior ja hi havien escrit i vaig buscar, doncs, vaig dir, vale, doncs, d'altres, no?, científiques que coneguem, que jo conec perquè jo he estudiat biomedicina, però potser gent que no estigui en aquest camp no hagi conegut, i la vaig triar ella, perquè ella és la descobridora, amb una altra científica, Elisabeth Blackburn, de la telomerasa, que és un enzim, no?, que allarga la vida celular de la cèl·lula. Llavors, les cicles diu així, és bonica la vida i ben llarga la volem, telomerasa. Tenen una mica referència directament a l'enzim, no?, a la descoberta que havia fet. I l'altre que us vull llegir, el vaig presentar també l'any passat, sabem que estava una mica fora de les bases. Perquè no parlava d'una dona o d'un descobriment, sinó que el vaig fer servir en forma de denúncia, perquè també crec que la poesia es pot fer servir en forma de denúncia i de les disparitats, no?, de gènere que vivim per dedicar-nos al món de la ciència. El vaig titular No humor Matildes, fent referència una mica a la campanya i denunciant l'efecte Matilde, i diu, on són les dones, les que van canviar el món? Queda molt camí. Queda molt camí de canvi, queda molt camí de que es coneguin totes les dones que han fet moltes descobertes i les que estan actualment en molta ciència també. I estàs preparada? Moltes gràcies a tots quatre. A mi, si em permeteu, us llegiré un parell de saikus de la Salut Vila i Ros, que va quedar tercera en el concurs de l'any passat. I que, a més, aquest dissabte passat va protagonitzar el nostre espai de poesia a X. El primer que us llegiré és un dedicat a Maria Sibila Mèrin, que era entomòloga, i diu així. Art i ciència, natura de mil colors,
metamorfosi. Em sap greu, jo no us puc ni posar en context perquè no tinc formació científica, només us llegiré. I un altre, que també va presentar l'any passat, estava dedicat al projecte de Hipàtia Mars, d'Alexandria al desert marcial d'Utah, per viu el teu nom. Aprofito aquest Hipàtia perquè dona la casualitat que en aquest conjunt d'activitats que enguany s'organitzen per celebrar l'11 de febrer, aquí a uns dies també tindrem una conferència per parlar justament d'aquest projecte de l'Hipàtia Mars. I no sé, si algú de vosaltres vol afegir alguna cosa més, vol comentar alguna cosa més. Em sorprèn gratament veure com en les diverses edicions que s'han fet del concurs els participants i les participants són indistintament homes i dones, no? A vegades quan es fa o es focalitza una cosa així concretament de gènere, normalment ja, evidentment, a les bases del concurs, a no ser que ho especifiqui, no té de què, no? Però moltes vegades penses, ui, és de dones, bueno, escriguin les dones sobre elles mateixes, no? I aquesta possibilitat de, bueno, aquesta possibilitat no, aquesta realitat de que, bueno, en el vostre cas, i escriviu i tal, doncs és un fet també a destacar dintre de, que aconsegueix, no?, a través del concurs. Perquè, clar, vosaltres heu escrit això i heu escrit aquests haikus, però vosaltres també, perquè, bueno, vosaltres tres perquè us coneixo una mica més, així que vostra trajectòria, l'Anna no tant, però sembla que sí. Sou persones que us dediqueu a difondre la ciència, a divulgar la ciència, d'acord? Sigui amb producció divulgativa i no ser tan dedicada a articles científics més així, més durs, però us dediqueu a divulgar la ciència, no? I una forma de fer-ho és, per exemple, a través del science. No? Llavors, la meva següent pregunta seria, què hi trobeu en divulgar ciència? Que us cridi tant l'atenció que... M'imagino que és també el que deia en Jordi, no? És també aquesta... veure la llum, no? La descoberta, no? Voler transmetre, no? El coneixement, no? Perquè d'alguna manera, la nostra idea en crear el espai de poesia i altres lliurades i això, no? És tornar a conèixer, divulgar la ciència, no? Sigui amb fotografies, perdó, divulgatives o sigui també a través de recursos com la poesia. Quizá en mi caso ha sido la relación que siempre he tenido en mi vida sobre ciencia y letra, ¿no? El resistirme a que necesariamente tengan que elegir, tengan que estar separadas, tengan que haber una brecha. Recuerdo en cierta ocasión comentar que, por ejemplo, la obra de Darwin, El origen de las especies, no necesitó ningún lenguaje divulgativo, porque lo hacía de manera que tanto la persona académica como cualquier persona culta lo podía haber entendido y lo podía haber seguido perfectamente, ¿no? Entonces quizá la especialización posterior a eso, el formato tipo artículo, ya que ya apareciera una jerga o un lenguaje especializado, lo que ha hecho que sea necesario emplear herramientas divulgativas. Pero más allá de hacerlo accesible, pienso que es importante hacerlo también atractivo. Y ahí entran las formas literarias, ahí entra el tratar de hablar de la ciencia a través de historias, a través de las esperanzas, de las ilusiones, de los fracasos, del factor humano que hay detrás. Entonces, en mi caso particular, creo que lo que me ha empujado desde hace ya bastantes años a vivir la ciencia es quizá unir esa brecha, ¿no? El usar tanto la forma literaria, la forma narrativa,
como una manera de presentar y la manera de potenciar, de mostrar el factor humano que hay detrás de la ciencia y de los resultados finales, es lo que realmente ha sido mi estímulo, ¿no?, a la hora de hacer divulgación. Y el SAICU es una forma más en la que poder impactar, en la que poder echar mano de mensajes y de formas de transmitir el mensaje atractiva y que el público no sienta el rechazo o el miedo de que se está hablando de ciencia como algo que no va a entender, que se va a escapar de su comprensión, y que realmente enfocándolo de esa manera es que es perfectamente accesible y se puede disfrutar sin necesidad de tener un excesivo nivel. Yo es que me encanta penso que és necessària la divulgació científica per la pròpia ciència. És a dir, que és una manera de comunicar per fomentar la ciència. Si anem al passat, de fet, la revolució newtoniana, no? Pues, si va ser gràcies a divulgadores, no divulgadores, perquè en aquell moment eren divulgadores. Emily de Châtelet, Laura Bassi, que es van posar les piles i van difondre, si no, no hagués d'arribar al principi on van arribar. Mm-hmm. És a dir, és necessària per la pròpia ciència, que moltes vegades dic, no, és vulgaritzar la ciència, no. És transmetre-la a la societat de manera que algú digui, més enllà d'anar al col·le, no? Que moltes vegades al col·le, quan em donen les assignatures que m'han de donar, però no m'enamoro, perquè prou feina tinc, fent els deures i anant cada dia. Però he escoltat allò, aquella xerrada, que, ostres, que m'ha agradat, o... És a dir, és una manera molt potent de transmetre-la per enamorar la gent i per treure aquesta por de dir, oi, és que és de ciències, no? I també nosaltres, bueno, treballes una cosa que té unes paraules, però oi que igual també que algú de filosofia o de qualsevol altra matèria es posa a parlar, jo tampoc puc entendre la meitat si només ho fa amb el seu discurs. No? És a dir, és obrir alguna cosa que a més estem en un món tecnològic, jo crec que és de, també de justícia comunicar aquesta ciència. Sí, jo també soc molt fan de conjugar el verb compartir, compartir sobretot el coneixement. En el meu cas, jo no soc científic, treballo a l'administració. Quan vaig acabar la carrera de física, que per cert la vaig fer aquí, i sobretadament no la vaig conjugar, vaig tenir com a professor de l'Institut, perquè em fa molta il·lusió que estigui aquí, en el públic. Doncs el que us deia, dissortadament no vaig poder continuar com a recercaire, però el fet de divulgar ciència em fa continuar estant en contacte amb tot el que es cuina en l'àmbit no només de la física, sinó de, també moltes altres ciències. I pel que fa referència a la divulgació que permet el concurs de l'Associació Catalana de Comunicació Científica de SAICUS, que està enfocat en temes de perspectiva de gènere, és evident que hi ha un biaix de gènere, que hi ha un desequilibri en el món de la ciència, que fa molts segles que dura, i per tant, davant d'aquesta injustícia no podem romandre neutrals. No? I una manera de visibilitzar les dones científiques, que contribuïm mitjançant la divulgació de la ciència a visibilitzar aquestes bones dones científiques dels segles anteriors, és sobretot divulgant a través de un curs com per exemple el de SAICUS. Jo afegiria el que ja han comentat, que jo estic molt d'acord amb tot el que han dit, que la divulgació també és cultura. I és cultura que tota la societat ha de tenir. A vegades, no, treballem la cultura als teatres, la cultura amb la literatura, però la ciència també és cultura, una forma de fusionar-les amb el SAICUS. I això també, i és necessari que tota la societat tingui un mínim de cultura científica, i ho vam veure amb el Covid va ser un clar exemple que si no van sortir divulgadors en aquest moment hauria pogut ser molt pitjor tot el que va passar. I els divulgadors van fer que tot allò que els científics estaven veient i estaven descobrint i deien que era necessari fer per fer en aquella pandèmia, els divulgadors van canviar el llenguatge de la societat i els van explicar. I la societat va agafar una cultura científica en aquell moment que potser feia molts anys que necessitàvem, i que gràcies a la pandèmia va portar algú bo, que va ser això, no? Que la gent s'interessés més per la ciència. Fer que la societat tingui una cultura científica no s'aconsegueix des del llenguatge científic, perquè tenim, s'aconsegueix des del llenguatge de divulgació. Un llenguatge que t'apropi, un llenguatge que et faci
faci agradar la ciència, no? I això també, almenys penso, que es transmet, sobretot, quan tu ho expliques des de la passió. Que un divulgador necessita passió. Més tard, li ha d'encantar el que està explicant, ha d'interessar moltíssim, ha de ser moltíssim. I llavors poder transmetre aquesta passió, quan t'expliquen alguna cosa amb passió, t'arriba molt millor que quan és una persona llegint un text sense peu, sense canvis de to, sense res, no? O encara que ho intenti, si tu veus que no hi posa les ganes, allò no t'arribarà de la mateixa manera. Aquesta és aquesta emoció que et fa el divulgador de la ciència. No sé si... Bueno, s'han dit moltes coses. Una de les coses és aquesta separació, no? De les ciències i les lletres i les arts, que, no, que és un artefacte. No? Llavors, això, no? El posar potser el punt de la creativitat com el punt que es connecta, no? En aquest cas, diguem com a exercici. I, bueno, us animaria a tots, no? Contaré i espero les vostres contribucions. No, i, bueno, penso això, no? Que és un molt bon recurs i que fa falta, com deies ara, no? El tema aquest de la cultura científica. I no hi ha perquè es veu com algú aliè. I crec que, precisament, no? Si algú ja és tot, a tot el que ens envolta, no? és la tecnologia. Llavors, cada vegada és més important. És el que dic, jo no sé com funciona la rentadora, però la faig servir, no? cada dia. No? O parlen d'aquests dels xips, no? Que és una de les coses que jo dic. I què vol dir el xip? No? Seria una miqueta que ara tots els cotxes hi ha més xips que no pas mecànica. I llavors, bueno, doncs aquestes coses crec que està molt bé trobar la manera de vehicular-les una miqueta, de fer-les properes i la gent partícip, no? de que ha d'estar una miqueta al dia, per cometes, d'això, i no només la reforma. Jo tindria una pregunta que ara us he recordat per la Laura. Abans he comentat que ara estàs fent un projecte amb Mujeres Consciència que vas publicant de tant en tant, bueno, dos o tres setmanes, al vídeo de dues sobre científiques. N'has publicat saicos de 4 o 5 dones, o 6 porteu. A mi m'agradaria saber, però si és curiositat personal, n'has fet saicos de científiques vives, d'acord? I ara em ve a la memòria que havies, o que has fet, crec recordar, un sobre Clara Grima. Sí. Vale, Clara Grima és una matemàtica, divulgadora de la ciència, divulgadora matemàtica, també protagonista de la nostra secció de divulgació científica. Què et diuen les científiques quan llegeixen un saicu sobre elles, que estan vives i et poden respondre? Ens hi fa molta il·lusió, la veritat que sí. Sí, no. També volia això, no? Perquè a l'any anterior hi havia alguna que sí que estava viva, però clar, com era com les gegants, els només referents on vaig centrar, doncs no t'has disfrutadament, no. I vaig voler seguir amb la secció, no? Tirat a 100 versos, diu, perquè quedaven tantes i moltes també properes, i volia mostrar-les, perquè si algú et vol animar, no? Que tenim moltes que són bones i que estan aquí, de fet, no només a la Clara Grima, no? També a la Marga Sánchez Romero, que sap molt de prehistòria i dones. I vaig fer, i clar, molt contenta. I, bueno, és una satisfacció, no? Per mi és com un regal per tot el que prenc d'aquestes persones. Doncs bé, no sé si entre el públic algú vol fer-li alguna pregunta, no sé, els convidats, si vol fer alguna aportació, algun comentari. Si no, donaríem acabat. Ah, sí, perdona, digue. No, ja crido. Bueno, m'ho he passat molt bé, la veritat, en aquest acte, i ja que veig aquí molta gent aficionada a les dones en ciència, si voleu un fil del cativar de dones en ciència, jo que sóc aficionat a la botànica, l'estudi de les molses s'ha fet, l'han dut a terme molt les dones. Aquí a l'Autònoma vam tenir la Creu Casas, la primera catedràtica de botànica
d'Espanya i ella va fundar un equip que va seguir la Rosa Maria Gros, la Trugués, l'Helena Ruiz, la dona del Lluís Feniquer, també va estudiar a Molses i hi ha un llibre excel·lent de divulgació sobre Molses que és escrit per la Robin Wall Kimmerer, que es diu Gathering Moss, és nativa americana i també catedràtica d'ecologia en una universitat americana i narra el plaer de descobrir Molses i mirar-les al microscopi. I una de les coses que comenta en perspectiva de gènere és que quan recercava els usos etnològics de per què la gent fa servir les Molses, històricament, era una gran pàgina en blanc, no pas res. I li va costar molt gratar i veure que hi havia, no sé si dels Andes, havien fet servir Molses de les torberes com a bolquer pels nadons, perquè a més a més tenen un pH com que neutralitza els bacteris o alguna cosa així, i era com una manera de mantenir el nen tranquil·let i sec, que no molesti, i a més que no s'havia retès la pell. I que en plan que li havia costat molt trobar un exemple d'ús social de les molses, perquè era una tasca com de cuidar tradicionalment femenina, com llibre d'antropologia escrit per 1, 2, 3, home blanc hetero del segle XX, ho havia passat totalment mal. I si voleu un fil del qual trobar més dones en ciència, la biologia és un lloc on s'ha fet molta feina. Des d'aquí a l'autònoma, de fet, el laboratori de biologia que ara existeix. Moltes gràcies. No, vosaltres, si us vols. Moltes gràcies per la recomanació, a veure si els nostres autors i autores es posen a la feina. I jo, per acabar l'acte, dues coses. Està oberta la quarta edició del concurs Saicus en perspectiva. Es va obrir diumenge passat, coincidint amb l'11 de febrer, i estarà obert fins al 8 de març. Podeu escriure els vostres saicus. No li tingueu por a la poesia, no fa gens de por la poesia, i els saicus encara menys. O sigui que animeu-vos i participeu. I l'última cosa, doncs farem la rifa. Farem la rifa de, com us havíem promès, d'aquest pack de gigantes, aprofitant el llibre de la Laura Morós i la seva bossa. Amb l'ajut del meu company José Luis, ara veureu aquí que s'apareixerà per art de màgia la presentació. Farem un sorteig en línia. I a veure qui és el guanyador o guanyadora. Doncs qui tingui l'1 a 14, doncs mira, ja tenim guanyadora. Doncs mira, avui faig 60 anys, o sigui que moltíssimes gràcies, sobretot gràcies a la biblioteca. Moltes gràcies a la policia per la realització de l'acte i a vosaltres per haver deixat seduir per ella i per ser els pobres dels dissabtes i haver vingut a nosaltres amb tot això. No? Per mi també ha estat una descoberta i jo li deia que m'ho he dit, sé que m'he xocat i a mi em pres una miqueta més. Moltíssimes gràcies a tots els que heu vingut també. Val? Bé, jo m'ho he portat. Doncs ja està. Moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos fet confiança novament a les activitats que organitza la biblioteca. Molt agraïda personalment i físicament jo a les 5 persones que ens han acompanyat i en especial encara més a l'Ajuntament Antoni i a la Laura, perquè venen fora de Catalunya. I els agraeixo la confiança encara més i he fet un gran favor amb vosaltres aquesta i el seu coneixement, no? La poesia, els haikus i la perspectiva de la vida. I moltes gràcies.